Es disparen les reserves per viatjar aquesta Setmana Santa entre illes. A hores d'ara, pràcticament ja no hi ha places disponibles en els dies punta per moure's dins l'arxipèlag, ni amb avió ni amb vaixell. S'espera una gran mobilitat la setmana que ve, tant de mallorquins cap a Menorca com de menorquins cap a l'illa veïna. Tot això passa després del cop inicial provocat per l'anunci del govern de prohibir els moviments entre illes per Pasqua. Anunci que va ser rectificat al cap de poques hores, però suficient per perdre un volum important de reserves. Fue un shock. Entonces, una situación que ya la situación venimos un poco heridos y vemos una reactivación posible y que pues sea un incentivo para el verano y que se te caiga de golpe, es un golpe muy duro por lo que estamos arrastrando. Tengamos la esperanza de que estas reservas se vuelvan a reactivar otra vez, se ha reconducido, però lo sabremos dentro de dos o tres dies. La preocupació està posada en la temporada turística. La presidenta del Consell, Susana Mora, ha demanat avui a la ministra Reyes Maroto un tractament diferenciat en matèria turística per a Menorca, una petició amb la qual coincideix la patronal hotelera. Tenir indicadors sanitaris diferenciats permetran que la temporada turística s'ajusti a la realitat sanitària que tingui cada illa, i en aquest cas Menorca en concret. Si és mercat britànic, avança amb vacunes, està en una situació sanitària privilegiada i podem tenir certificat sanitari, perquè no Menorca, amb els indicadors que en aquests moments tenim i que hem de mantenir, no podria ser una illa pilot en certificat sanitari amb aquest corredor segur. La presidenta ha demanat també a la ministra corredors segurs directes amb l'illa i que l'Estat tiri enrere la decisió de permetre l'arribada de turistes estrangers durant la Setmana Santa.